Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició de l'informatiu d'aquí de Televisió Sabadell Vallès. Com sempre, arrencarem aquest Telenotícies fent un repàs de l'actualitat de la jornada. Pere Aragonès visita l'Hospital Parc Taulí en la seva primera aparició com a president de la Generalitat. Ho fa per conèixer com funciona el Servei de Salut Mental per a Infants i Joves de la Corporació Sanitària Parc Taulí de Sabadell. Pel nou president, és clau abordar la salut mental després de la pandèmia. Lourdes Ciuró serà la nova consellera de Justícia. La fins ara regidora i portaveu de Junts per Sabadell, també exdiputada al Congrés dels Diputats, es convertirà en la propera consellera de Justícia del Govern de la Generalitat. Aquest matí ha explicat com ha viscut les darreres hores amb el seu nomenament i quines seran les seves primeres passes com a consellera. Els grups municipals de l'Ajuntament de Sabadell valoren amb disparitat d'opinions la formació del nou govern de Pere Aragonès. Avui aquí a la televisió Sabadell Vallès coneixem les seves opinions sobre el nou executiu. I en esports, el Centre d'Esports Sabadell va aconseguir guanyar ahir a la Ponferradina per 2-0 amb gols d'Adri Cuevas i Stoikov. Aquesta victòria manté vives les esperances dels arlequinats que s'ho juguen tot aquest diumenge contra el Mirandés. Pere Aragonès ha visitat aquest matí l'Hospital Parc Taulí de Sabadell en la seva primera visita com a president de la Generalitat. Ho ha fet per conèixer com funciona el Servei de Salut Mental per a Infants i Joves, precisament de la Corporació Sanitària Parc Taulí de Sabadell. Pel nou president, és clau abordar el tema de la salut mental en aquesta nova legislatura que tot just ara fa les seves primeres passes. Ahir investidura i avui primera visita institucional. Pere Aragonès, 132è president de la Generalitat, ha volgut visitar un hospital de referència com el Taulí de Sabadell per comprovar de primera mà, ara com a president, els efectes de la pandèmia del coronavirus. Ho ha fet per tal d'atendre la crisi emocional que la pandèmia ha causat a la societat. En arribar, acompanyat de l'alcaldessa de Sabadell, ha visitat el Servei de Salut Mental per Infants i Joves de la Corporació Sanitària Parc Taulí de Sabadell. Avui és el meu primer dia, ja doncs, després de la presa de possessió d'ahir, de treball complet com a president de la Generalitat de Catalunya. I volia que la primera visita, el primer acte públic, fos a un servei d'atenció a la salut mental, i especialment a la salut mental dels infants i dels joves del nostre país. Perquè crec que és imprescindible començar a actuar, fer-ho amb molta més força que mai, donar-hi tot l'impuls davant d'aquest àmbit, de l'àmbit de la salut mental dels infants, adolescents i joves del nostre país, que és una de les conseqüències més dures, moltes vegades invisibles, de les cicatrius que acaben sortint amb el temps que ha provocat la pandèmia de la Covid-19. El nou govern posarà en marxa un pla integral de salut mental per tal de millorar el benestar de la ciutadania. Ho faran davant del gran augment de trastorns mentals, depressions, conductes alimentàries i temptatives de suïcidi, unes realitats que han empitjorat amb el confinament i la situació sanitària. El nou president ha elogiat la feina que fan els sanitaris des dels hospitals i ha posat de relleu el Taulí com a exemple a seguir per la seva tasca al servei dels ciutadans. Els darrers mesos, Salut treballa intensament per atendre aquesta situació amb la màxima celeritat, però ara volen anar un pas més endavant. Volen tirar endavant un pacte nacional per la salut mental. Aquest, ha dit, serà el primer encàrrec que rebi la nova consellera de Salut. L'alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés, ha agraït a Pere Aragonès haver escollit Sabadell a la seva primera visita i ha aprofitat per recordar al nou president els projectes que la ciutat necessita tirar endavant, com és el nou grau d'infermeria, recuperar els serveis públics d'abans de la pandèmia i una residència pública per a la gent gran. He decidit com el seu primer acte públic com a president venir al nostre hospital, venir al Taulí, perquè significa posar el Taulí en agenda, un hospital que és molt estimat a la nostra ciutat, que és molt estimat a la nostra comarca, que està fent una feina extraordinària, per tant, que crec que és de justícia, doncs, òbviament, com hem fet sempre des de l'Ajuntament, doncs, també que en aquest cas des de la Generalitat doncs, hi hagi aquest reconeixement. No? Per tant, molt content i molt contenta que ho hagi vingut a fer amb un tema que està tan en l'actualitat com és el tema, òbviament, doncs, de tot el tema psiquiàtric i molt, molt especialment doncs, amb el tema de la infància i l'adolescència. Precisament el president en arribar també ha atès dues manifestacions que hi havia a les portes del Taulí, una per reclamar una sanitat pública 100% i l'altra per aconseguir una residència de gent gran a la ciutat. El nou president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha visitat l'Hospital Parc Taulí en la seva primera visita institucional com a president i ho ha volgut fer per comprovar in situ com un hospital de referència com el Taulí ha lluitat i està lluitant contra la pandèmia del coronavirus.
D'altra banda, un president aragonès que ja ha definit el seu nou govern, Esquerra i Junts han repartit les conselleries i queda establert d'aquesta manera el nou executiu. 14 departaments, la meitat per cada formació política, però amb una major presència de dones. 8 conselleres enfront dels 6 consellers. Esquerra es queda amb presidència, feminismes i igualtat, educació, empresa i treball, acció climàtica, agricultura i alimentació, interior i cultura. Pel que fa als de Junts, la formació de Carles Puigdemont i amb Laura Borràs com a candidata a les eleccions comandarà els departaments d'Economia i Hisenda, Salut, Polítiques Digitals, Infraestructures i Agenda Urbana, també el d'Acció Exterior i Transparència, Recerca i Universitats, Justícia i Drets Socials. Un executiu on precisament hi destaca un nom en especial, el de la fins ara portaveu del grup municipal de Junts per Sabadell, Lourdes Ciuró, que ha estat designada com a consellera de Justícia. Ciuró ha explicat per què ara sí ha acceptat ser consellera per contra del que va passar l'any 2019 i també quines seran les seves primeres accions, les que durà a terme com a responsable al capdavant del Departament de Justícia. En aquell moment començàvem el projecte, en aquell moment portàvem 2 anys treballant per poder-nos presentar a les eleccions municipals amb un objectiu doncs, engrescador perquè estava ben fonamentat i en aquell moment em va semblar que no tocava en cap cas marxar i deixar-ho tot empantanegat abans de començar. No em semblava ni lleial, ni honest, ni a més coherent amb la forma que defenso de fer política. No? Per tant, en aquell moment vaig declinar. Ara no, n'he pogut declinar perquè no es pot dir 2 vegades que no el govern de Catalunya, però amb la tranquil·litat de que el projecte va en marxa i que seguirà la mar de bé. Bé, de moment, el primer que faré, el que tinc tota la intenció de fer, és la primera feina anar a veure doncs, a les 3 presons, els nostres presos polítics, a la Carme, a la Dolors i a Lledoners, que serà el primer que vull fer, posar-me a la seva disposició, donar-vos, doncs, posar doncs, la Conselleria de Justícia també, que la seva Conselleria de Justícia en el sentit de que ens tindran al seu costat, en tant que presos polítics que són. Després voldria rebre l'Associació de Drets Civils, que és l'associació que aglutina les famílies dels presos, que presideix la Blanca Bregolat. La nova consellera també ha assegurat que no tenia del tot clar si finalment seria ella la persona escollida pel càrrec i ha fet un repàs cronològic de com ha anat el seu nomenament. Doncs sí, mira, això va començar el divendres, el periple, divendres a la tarda, perquè el Jordi Sánchez em va trucar per si doncs, bueno, ell havia pensat en mi per la Conselleria de Justícia. Diu, no t'haig d'enganyar perquè hi ha altres noms, però vull parlar doncs, amb l'agència perquè jo puc pensar, però pot ser que no t'interessi, digue-m'ho si t'interessaria, i per què creus que ho podries fer, no? I què posaries en valor. Jo vaig, doncs, evidentment, dir-li posar-me a disposició, no podia dir que no en el govern del país i que, per tant, si considerava que jo podia ser una bona candidata, doncs encantada d'entomar-ho. I em va recalcar que no, home, diu, no és més que això, ja sàpigues que hi ha més gent. Llavors em va dir que entre dissabte i diumenge em trucaria. Evidentment no va trucar fins dilluns, Jo, la veritat és que a partir de diumenge a la tarda vaig pensar, carai, aquí no truca ningú i sempre hi ha aquell neguit, no? Que vas gestionant, perquè no és una cosa menor, no? Fins que dilluns a la tarda va trucar, no? I em va dir, bueno, finalment seràs tu la consellera de Justícia, doncs moltíssimes gràcies. I acte seguit, res, al cap de 10 minuts estàvem fent una videoconferència tots els consellers, els 7 de Junts, amb el president Puigdemont. De moment encara, però, no s'ha decidit qui substituirà a Lourdes Ciuró com a portaveu de Junts per Sabadell. Sigui qui sigui, però Ciuró assegura que Junts continuarà fent una oposició constructiva i que es mantindrà aquesta bona relació que s'ha establert amb el PSC. Pel que fa a la formació del nou executiu, des de Televisió Sabadell Vallès també hem volgut parlar amb la resta de portaveus municipals per conèixer què en pensen sobre la formació d'aquest nou govern de la Generalitat. El PSC exercirà el seu rol com a principal partit de l'oposició, per tal d'exigir al govern d'Aragonès que centri els seus esforços en treure Catalunya de la delicada situació econòmica i social en la que es troba com a conseqüència de la pandèmia. Els socialistes lamenten, però, les prioritats que el nou president va exposar durant la seva presa de possessió del càrrec. Nosaltres creiem que aquest govern que neix nou ha de tenir 3 objectius bàsics. El primer és la reactivació econòmica, el segon és la connexió massiva, i el tercer és no deixar ningú enrere en aquest procés de crisi que estem vivint a Catalunya. Per tant, nosaltres estem molt amatents a aquests objectius, són vitals per nosaltres, però crec que aquest govern té objectius que són diferents a aquests. Uns objectius que vam poder conèixer també ahir amb l'exposició que va fer el president, en l'àmbit nacional, no? Una vegada més, amb un bucle que no acaba de sortir mai, mentre pot deixar de banda objectius, com us deia, molt importants per nosaltres, com és la reactivació econòmica, i no deixar ningú enrere. No? Per tant, estarem atents i estarem molt preocupats perquè això no sigui una dinàmica que es perpetuï encara més en el temps.
un paper d'oposició constructiva, sempre ho hem sigut, però també contundent. No deixarem passar cap iniciativa que vagi en la línia, com us deia, de perpetuar la dinàmica nacional, no? L'embat democràtic que diuen ells. Nosaltres estarem molt atents que tota l'acció del govern sigui per reactivar l'economia i per no deixar ningú enrere. Per tant, tot el que surti d'aquí tindrà l'oposició ferma del PSC. Vale. D'altra banda, els republicans s'han mostrat satisfets amb el repartiment de carteres del nou executiu i confien en les capacitats del govern de la Generalitat. Tanmateix, han agraït la visita d'avui del president aragonès al Parc Taulí i creuen que aquest tipus d'accions són les que deixen clares quines són les prioritats d'aquest nou govern. El seu primer acte és venir a la nostra ciutat, a la ciutat de Sabadell, al servei del Parc Taulí de Salut Mental, a tota una declaració d'intencions de quina és la prioritat, la salut pública, el benestar, la prosperitat de la nostra gent. Demà es nomenarà el nou govern. Hem sabut els noms de les persones i tenim molta confiança que aquesta nova Generalitat republicana estarà a l'alçada del moment històric que estem vivint, a l'alçada en la part nacional, que cal seguir treballant per poder resoldre el conflicte que tenim com a nació. Aquest conflicte l'hem resoldre a partir de l'autodeterminació i l'amnistia, però al mateix temps sent molt conscients que tenim una prioritat que és que hem d'aixecar un país, que hem de resoldre problemes que té la gent. La nostra gent està patint molt. Des del grup municipal de Podem es mostren descontents amb l'entesa entre Esquerra i Junts perquè creuen que els republicans han tingut l'opció de fer un govern només d'esquerres, però que finalment han decidit no fer-ho. Tampoc ha agradat el repartiment de les conselleries. Estem realment decebudes amb el nou govern de la Generalitat, un govern que està format, com tots i totes sabem, no?, per Esquerra Republicana i per Junts, en aquest cas. Nosaltres pensem que estem en un Parlament en el qual hi havia una àmplia majoria de diputats i diputades d'esquerres i tot i així Pere Aragonès ha decidit formar un govern, en aquest cas, amb Junts. També és una mala notícia que conselleries tan importants com Salut i com Drets Socials en aquest cas estiguin en mans de Junts, perquè una vegada més pensem que la dreta catalana tindrà un paper molt important en aquest nou govern. I per últim, Ciutadans no confia en la figura d'Aragonès com a nou president de la Generalitat. La formació taronja creu que el nou executiu continuarà apostant per la confrontació amb l'Estat en comptes d'enfocar els seus esforços a resoldre els problemes econòmics i socials que ha generat la pandèmia. D'entrada, molt escepticisme amb la capacitat que tingui aquest nou govern, més que res perquè el discurs que va fer també d'investidura el president, el senyor Pere Aragonès, era de confrontació, no?, amb l'Estat espanyol i que la seva prioritat era l'amnistia i l'autodeterminació. És a dir, estem en un moment que nosaltres creiem que el més important és l'ocupació, la sanitat, l'educació, com sortim d'aquesta crisi sanitària, econòmica i social, i jo crec que hi posava molt el pes en el que fa 10 anys que estem parlant aquí a Catalunya i que estem deixant de ser la locomotora que érem a Espanya. M'agradaria ser optimista, però veient el discurs que ha fet i sobretot l'experiència dels últims anys, doncs no tinc arguments per ser optimista. Per tant, confiança en aquest moment zero. Però en tot cas, tindran anys per demostrar-ho. Ens centrem ara en l'actualitat municipal, encara però pel que fa a l'opinió de la formació taronja. Ciutadans celebra que el govern municipal augmenti aquesta seguretat amb el dispositiu conjunt de policia municipal i de Mossos d'Esquadra, activat tot just fa uns dies en resposta a la crema de contenidors que s'ha produït durant les darreres setmanes. Malgrat això, creu que la formació taronja ara mateix està pensant que aquesta decisió no arriba en el millor moment. El portaveu del grup municipal, Adrián Hernández, assegura que el dispositiu arriba 2 anys tard i que fins ara ha sigut massa fàcil dur a terme aquests actes vandàlics. S'havia reduït els policies municipals al torn de nit i nosaltres demanàvem, de fet vam fer una moció a ple en el mandat anterior, per augmentar el dispositiu de policia municipal al torn de nit. Llavors el Partit Socialista ho va votar a favor, encara que no es va aprovar. Ara porten 2 anys governant i ha deixat el mateix sistema de policia municipal al torn de nit. I nosaltres insistíem, és que posem en perill la integritat ja dels veïns, dels seus cotxes, no? Perquè ja no són només crema de contenidors, sinó també crema de vehicles. Per fi ahir, 2 anys més tard, no? Posaran aquest dispositiu a funcionar. Nosaltres ho celebrem, però 2 anys perduts, 2 anys que molta gent ha vist els seus cotxes cremats i 2 anys on ha sigut gratis cremar contenidors. Jo crec que això no ens ho podem permetre. Seguim encara amb l'actualitat de Sabadell. La ciutat rebrà gairebé 79.000 euros de l'Institut Català de les Dones per finançar la prestació del Servei d'Informació i Atenció a les Dones i també la realització de polítiques d'igualtat de gènere durant l'any 2021.
78.872 euros és la xifra exacta que rebrà l'Ajuntament de Sabadell per invertir en el Servei d'Informació i Atenció a les Dones, el SIAD, i Polítiques d'Igualtat de Gènere durant l'any 2021. Des de l'Ajuntament es mostren molt satisfetes, ja que el SIAD és un servei indispensable de la ciutat, tant en la seva atenció personalitzada i professional en casos de violències masclistes, com en la sensibilització i prevenció que realitza als barris de Sabadell. En aquesta línia, doncs, tot allò que vagi adreçat a aconseguir una societat sense cap tipus de violències és sempre benvingut i prioritari. Es tracta d'una prestació que l'Institut Català de les Dones destina als ens locals de més de 20.000 habitants, consells comarcals i altres ens supramunicipals per a l'abordatge de les violències masclistes. Aquest fons es destina al Servei d'Informació, Assessorament, Primera Atenció i Acompanyament a les Dones, així com per desenvolupar estratègies comunitàries de sensibilització i prevenció, i impulsar les polítiques d'igualtat de gènere a l'àmbit municipal i de forma transversal. I des de l'Ajuntament de Sabadell s'ha elaborat una nova guia precisament sobre la violència masclista adreçada al col·lectiu jove. El consistori ha publicat nous materials de difusió i s'estan duent a terme també diverses accions a l'Oficina Jove i a diversos centres educatius. Aquest mes de maig, l'Ajuntament de Sabadell ha presentat nous materials sobre la violència masclista adreçats al jovent. L'objectiu, seguir treballant per conscienciar sobre aquesta problemàtica, donant a conèixer les diferents formes en què pot manifestar-se i alhora oferint recursos per poder combatre-la. Per fer-ho, s'ha fet una nova guia amb el nom Apunts sobre la violència masclista, un llibret on s'aprofundeix en el concepte de violència masclista, les seves tipologies i els àmbits on pot donar-se, tot plegat en un disseny i llenguatge proper als i les joves. També es pretén ajudar a identificar quan s'està patint una situació de violència masclista i s'ofereix tot un seguit de recursos i serveis on poden acudir ells i les joves que vulguin més informació o acompanyament. D'altra banda, s'ha actualitzat també l'InfoExpress de violència masclista, en un format de tríptic més breu i amb diversos recursos d'interès. A banda d'aquest, també hi ha altres tres on s'aborden qüestions relacionades com el ciberassetjament i la comunicació inclusiva, entre altres. A més, durant tot l'any i de forma coordinada amb feministes i LGTBI des de la joventut, es duen a terme diferents accions per tal d'informar, sensibilitzar i prevenir les violències masclistes entre el col·lectiu jove. A aquestes iniciatives se li sumen d'altres, com la campanya de dinamització sobre violència masclista de l'Oficina Jove, destinada a alumnat de primer de batxillerat, i totes elles conflueixen amb la mateixa intenció, despertar consciències i fomentar l'esperit crític entre els joves envers la xacra de la violència masclista. Pel que fa ara a les entitats de la ciutat, CIPO, el Centre d'Inserció Sociolaboral de Sabadell, serà l'encarregada en distribuir el material informatiu de l'Ajuntament per tal de cobrir les mancances comunicatives que a dia d'avui té el consistori. L'Ajuntament de Sabadell ja ha adjudicat el contracte de distribució de comunicats i penjada de cartells a CIPO, el Centre d'Inserció Sociolaboral del municipi. Actualment, des de CIPO s'encarreguen de comunicar la renovació de l'enllumenat públic a la ciutat i està previst que durant els propers 6 mesos l'equip reparteixi el material informatiu als veïns de més de 720 carrers afectats per les obres. Entre les tasques que realitzaran es troben el repartiment de material informatiu i la penjada de cartells. A més, també s'encarregaran de la recollida de material, el retorn dels exemplars sobrants, el control de qualitat i la comunicació de les incidències que puguin sortir. D'aquesta manera, les persones en risc d'exclusió social troben una oportunitat per demostrar la seva vàlua. És per això que l'alcaldessa del municipi s'ha desplaçat a la seu de l'entitat per tal de veure com realitzen la feina i demostrar que el consistori té un compromís en la contractació socialment responsable. I obrim ara plana esportiva. El Centre d'Esport Sabadell va aconseguir guanyar ahir a la Pontferradina per 2-0. D'aquesta manera, els arlequinats es mantenen vius fins a l'última jornada de Lliga. Ho van fer amb gols d'Adri Cuevas i de Stoikov. Aquesta victòria permet mantenir opcions de mantenir la categoria fins a la darrera jornada a Anduba. El Sabadell va guanyar després d'un partit dominat pels arlequinats, però carregat de nervis, no pel joc de l'equip sabadellenc, sinó pel que podia passar fora del camp. Finalment, van aconseguir una nova victòria d'infart, una adrenalina que es mantindrà fins la darrera jornada de la Lliga de Segona Divisió. Ara els toca esperar i tornar a guanyar a Anduba contra el Mirandés, on també es viurà la mateixa tensió perquè els toca tornar a guanyar sí o sí. A més, cal també estar pendents del que passi amb l'Alcorcón, el Vallecas i el Logroño. El programa Arlequinat de Xavi Andreu parlarà en profunditat de tot plegat. No us el perdeu avui.
I per rematar l'informatiu d'avui parlarem de música d'aquestes noves generacions, de les noves fornades que pugen amb força per tal d'entrar dins aquest panorama musical, no només d'àmbit català, sinó també d'àmbit nacional. Avui ens acompanya l'Arnau Corrons. Arnau, benvingut. Què tal, Bernat? L'Arnau avui, doncs, per presentar-nos aquest nou tema, el Me salva tu mirada, un tema que sona molt i molt bé, que en uns instants doncs, escoltarem. Però abans de res, Arnau, com ha estat gravar aquest darrer tema? Ha estat molt guai, amb moltes ganes després de, sobretot d'aquest any de pandèmia, de ser una mica tot aturat, d'agafar-ho tot amb pinces i de per fi veure una mica de llum i dir anem a treure aquesta cançó, que era una cançó que tenia moltes ganes jo de treure, que vaig gaudir molt del procés de creació, de composar, produir i gravar el videoclip. I molt contents amb la sortida del passat divendres. Fa tot just res, menys d'una setmana sí, que sortia no el arriba, tema. No el moment, el resultat i la resposta ha estat bona. Sí, a més, he rebut un munt de comentaris a través de les xarxes, sobretot d'Instagram, de gent dient, ostres, no m'esperava aquest registre, m'ha agradat molt la cançó, la tinc guardada, i les quasi bé 2.000 visites del videoclip a YouTube. Déu-n'hi-do, que es diu ràpid, eh? Sí, en pocs dies, 2.000 visites. Anem a parlar a més d'aquest tema, Me salva tu mirada. Què és el que ens explica? Què és el que vols transmetre tu com a artista? Jo ho vaig començar a escriure com una relació, no? Vist d'un punt de relació tòxica, del fet de dir, bueno, estem dins d'aquesta relació, hem de sortir, o sigui, això s'ha d'acabar, no? Ens estem fent mal. Però com bé diu el títol, Me salva tu mirada, és allò que li trobes a l'altra persona dint, no acabo com d'enviar-ho tot a on sigui, no? Fins aquí, i que és com aquella cosa que et fa d'una relació tòxica que sigui com més addictiu, no? per un sentit. Aquest lligam, no? Que et manté una persona, sí, que saps que potser no et fa el bé que hauria, però els sentiments són així de complicats. A vegades sí, no? És com el fet de dir, ostres, que si ho pensessis bé, seria el més sa seria deixar-ho aquí i s'ha acabat. Però, no sé, som una mica masoques, la gent, crec jo, i és on vinga, anem a insistir, fins que acabem estirant massa la goma. Doncs Arnau, si ara si et sembla, i també pels de casa que segur que ho agrairan, escoltem un petit fragment d'aquesta cançó, Me salva tu mirada. Tal vez tanto y tan poco, pero me arrepiento a los segundos de no verte en mis sábanas. Clar, has gaudit molt, no?, podem fer aquest treball. Sí, perquè a més distava molt també del videoclip del primer single, que era molt més senzill, molt més un primer pla, i en canvi aquest, no?, amb aquest joc d'escenes, que hi hagi també una història a l'hora d'explicar sobretot el tema de la cançó, no sé, jo el vaig gaudir molt, tant sobretot l'escena que es veu del ring amb la guitarra, va ser com sentir-me com, bueno, anem a fer com un show, com si fos això aquí al Palau Sant Jordi, i després tot l'altre amb els meus amics allà, al bar, no sé, crec que va ser un videoclip força natural i com t'he dit, bueno, vaig gaudir moltíssim. Ara veiem aquí l'Arnau, el veiem com un artista ja força consolidat, amb ganes de menjar-se la càmera, de menjar-se aquesta escena musical, però clar, l'Arnau ha recorregut, no?, un camí, com tots els artistes, un Arnau que començava fent aquestes covers, una mica endinsant-se al món de la música, de cançons potser més conegudes que ajuden, no?, a començar a practicar i a tocar, com dic, tots aquests sectors. Com ha canviat l'Arnau des del primer dia de tots que es posa davant, no?, d'un vídeo, d'un micròfon, fins ara, que ja presenta aquest tema? Home, jo crec que ha canviat en el punt sobretot de... Jo ara veig vídeos o sobretot amb els vídeos nota més, no? A part del canvi físic de quan passen els anys. Clar, de l'edat no perdona, eh? No perdona, però em veig com molt tens, com... Clar, al cap i a la fi jo vaig perdre vergonya com molt de cop, no? De dir, doncs vinga, anem a tirar-nos a la piscina. I sobretot també amb els àudios, a vegades l'escolto i dic, ostres, sóc jo, en plan... Que en aquell moment deia, ostres, però és que ja m'ha sortit això, però després diu, què estàs fent? I no sé, crec que és un procés evolutiu que sort tenim de viure en una època on tot ho tenim gravat, que ho puc escoltar i dir, ostres, però ara ho canto això, o ara això no ho faig així, no sé, és un procés, no, on noto que he crescut no només d'edat, sinó també dins d'anar a aquest món. Ets molt exigent, tu, amb tu mateix? Sí, una mica massa, inclús. No sé, gravar un cover vol dir potser estar a 3/4 d'hora per gravar el minut que penso a Instagram, perquè aquí no se'm veu bé, o aquí no he fet la nota que toca. Però bueno, al cap i a la fi després dir, bueno, pues aquest mateix el penjo i a la gent li agrada i ja està, que és el que toca.
Amb quin gènere t'identifiques més? Perquè això potser sonaria força pop-rock, podríem dir. Sí. Però, clar, has tocat molts pals d'aquesta baralla. Amb quin és el que més t'atrau? Jo, a l'hora d'escoltar, no li faig, com diu en castellà, no li agafes cosa nada. En plan, escolto des de flamenco fins al reggaeton de dia d'avui, però sobretot a l'hora de composar o escoltar com a gèneres més preferits, seria un pop-rock. Ja sigui més tirant a balada o més tirant a pop-rock més canyero, com el cas d'aquest nou single. Però aquest ventall ampli, podríem dir, d'influències, el que t'ha permès acabar de configurar la teva pròpia essència, oi? Sí, jo és com, crec que he agafat una mica una mescla de tot el que a mi m'influeix, tot el que m'inspira a mi a l'hora de composar, i és el que amb el pas dels anys sobretot i a l'hora d'anar fent i anar fent i anar fent, ha sigut com agafar tot això, barrejar-ho i dir, bueno, doncs vaig a crear el que sóc jo musicalment parlant. Quins són els teus referents? No sé si a dia d'avui o potser els que van marcar, no?, el voler ser artista, qui posaries a, com dir, hòstia, aquesta persona és la que m'ha inspirat per poder ser cantant? Jo crec, i és que seria mentira si no digués aquesta persona, crec que seria una Vanessa Martín. Jo sóc molt fan, bueno, tota la que és la part més balada, més melòdica, una Vanessa Martín o Pablo López, sobretot pel tema de la guitarra, el tema de piano, el que em transmeten, tot això. I després ja tirant cap al pop-rock, sóc molt fan de l'Eiva, per exemple. No sé, són artistes que són referents a l'hora de dir, ostres, algun dia m'agradaria ser com ells, òbviament traient el que és meu, no? Portant-me al meu terreny, però són gent que a l'hora de composar, a l'hora d'escoltar, tinc molt, molt present. Segur que sí, segur que estarem força pendents de les passes de l'Arnau. Abans que res, Arnau, i per rematar l'entrevista, estàs treballant en alguna cosa de futur? Tenim alguna cosa que puguem avançar als nostres espectadors? Bueno, ara he estat treballant en la producció d'una banda sonora d'un videoclip d'una amiga que em va dir, ostres, per què no li poses banda sonora? I vaig dir, ostres, que guai, és una de les coses que sempre m'ha agradat fer. I bueno, estem pendents a veure si guanyem el premi al que està nominat, que crec que són els Premis GAT. Uh-huh. I bueno, poc més, a veure si de cara a l'estiu podem fer algun concert, algun bolo, que l'estiu passat ja vam venir aquí a Sabadell i tant de bo aquest estiu puguem repetir. Home, i tant, estarem molt pendents i si pots venir a Sabadell ja seria de conya. Tant de bo. I tant, avui l'Arnau Corrons ha estat amb nosaltres per presentar aquest últim tema de Salva tu mirada, una veu que prové del Maresme però que segurament acabaran escoltant a tots els racons del nostre territori. Arnau, molta sort i gràcies per acompanyar-nos avui a aquell informatiu. Moltes gràcies.